adreçada als fanàtics de l'òpera. D'entrada, un llibre idoni per a aquells que s'hi vulguin iniciar o si més no que vulguin conèixer una mica més enllà que és això del món de l'òpera. Es tracta de l'òpera, una història social, de Daniel Snowman, de l'editorial Ciruela, que està molt bé perquè generalment els llibres d'història de l'òpera ens relacionen sempre l'òpera amb els moviments artístics, els moviments artístics de cada moment, que sigui el barroc, que sigui el neoclassicisme, etc. I aquí ens relaciona l'òpera amb els fets socials del moment, perquè en definitiva parlem d'un espectacle de masses, aquest, l'òpera, que originàriament s'adreçava a un públic molt massiu, molt més enllà de les nobleses i corts del moment. I això ho explica molt bé amb la dispersió que fa l'òpera des d'Itàlia fins arreu del món, des dels seus inicis fins als nostres dies. Una genial obra que explica molt i molt bé aquest fantàstic espectacle operístic. I l'altra recomanació que porto és una col·lecció d'en Pere Albert Balcells, un musicòleg molt destacat del nostre país, que és una obra que ens ajuda a entendre i a escoltar Mozart. Mozart va fer-se conegut especialment per la seva música i per la densitat de la seva música, en tant que es proposa molts missatges més enllà de les paraules. És el primer gran compositor que la música li fa dir coses. La música riu, la música plora, la música expressa sentiments, i a vegades és difícil d'arribar a xifrar tota aquesta informació. Doncs aquesta col·lecció ens ajuda a entendre les tres grans obres de Mozart amb Da Ponte, que van escriure a quatre mans, és a dir, el Così fan tutte, el Don Giovanni i les Noces de Figaro, i la darrera gran obra de Mozart, en aquest cas amb Schikaneder, com ho és les Noces de Figaro. Una col·lecció molt i molt interessant que ens explica com escoltar aquestes grans obres mozartianes.